Hola, soc Enrique Costa, molts me coneixeu ja, soc voluntari de Càritas d'Almassora i exercís de director. El motiu d'esta presentació és que volem conscienciar a tota la gent l'objecte i de lo que són els espais amb cor. Els espais amb cor són uns espais on la meva companyera Aida vos explicarà tot el procés de la funció que fan en arreplegar la roba, distribuir-la i demés. Me trobo així davant d'un dels contenidors que tenim al poble d'Almassora i la idea dels contenidors, perquè els haureu vist per el poble i potser n'hi ha molta gent que no sap com funcionen, és aquella roba que tenim a casa que no anem a utilitzar perquè se'ns ha quedat menuda o perquè ja no ens agrada, doncs li podem donar una segona vida. Com li donem una segona vida? Depositant-la als contenidors. Després venen setmanalment i s'enduien tot el que tenim així dins. Podem tirar roba, podem tirar sabates, accessoris, aquelles coses que creguem que poden tindre una segona vida bé per a reutilitzar o per a fer un procés de reciclatge. Per tant, quan ho arrepleguen, s'ho enduen a una planta que hi ha a Riba-roja i allí el que fan és un poc de separació, mirar si roba que està en bones condicions i que efectivament se li pot donar una segona vida per a utilitzar les persones o el tema de reciclatge per a el tema de les estoretes dels cotxes o tot el procés que ells tenen allí. Aquesta planta de Riba-roja se crea també per a fer un procés d'inserció sociolaboral. No sols és el reciclatge, sinó també introduir a aquestes persones per a que puguen tindre un lloc de treball. Una vegada estan allí, fan tot aquest procés i tenim a nivell d'Espanya unes tendes Coopera o uns espais amb cor. En Almassora tenim un espai amb cor que està gestionat per voluntaris. Allí tenim la roba que ens porten, roba de xiquets, de dones, d'home, accessoris, sabates, bolsos. Per a conèixer un poc més tot això que acabem d'explicar, ara anirem al carrer 2 de Maig, número 29 Baix, està ubicada a la plaça Botànic, i allí la nostra companya Conxin ens explicarà un poc més des de dins el funcionament i podreu veure algunes de les peces que tenim en aquells moments en la tenda. Hola, soy Conxin, voluntaria de Cáritas Interparroquial de Almassora, y vengo a haceros una pequeña presentación de lo que es la tienda Espacio con Corazón de Almassora. Como podéis ver, tenemos ropa que nos traen de Coopera, totalmente desinfectada y a la que podéis adquirir por muy buen precio. Y os enseño un poquito los productos que tenemos. Tenemos vestiditos a muy buen precio, de señora, de caballero, camisas, trajes, como podéis ver, de todo, chaquetas, pantalones. Luego de ropa de niño tenemos todo tipo de ropa, desde chandas, vestiditos, ropa de bebé, zapatos de señora, caballero, de niño, una gama muy grande. Luego también tenemos bolsos de señora y de todo. Estáis todos invitados a visitar la tienda. De momento abrimos 2 días a la semana, jueves y viernes por la tarde. Estamos pensando ampliarlo, pero de momento estamos de 5 a 8, jueves y viernes. Bueno, pues ja heu vist el que vos han explicat les meves companyeres, Aida i Conxin, de lo que és un espai en cor. Jo vull ampliar un poc aquesta explicació dient que els espais en cor són uns espais comunitaris on se presten molts serveis, sobretot ajudar a les persones vulnerables que ho necessiten, respetant sempre la dignitat de les persones per a cobrir, en la medida del possible, les seues necessitats, fins socials, un de tants dels que són de Càritas per ajudar a tota la gent. Ara, demanar-vos a tots que en la medida del possible que tingueu algun gesto i aquest gesto siga de col·laborar venint a adquirir les prendes i ajudar-nos a que d'esta manera nosaltres puguem també ajudar als que més els necessiten. Moltes gràcies.